I a continuació els parlem de les diferents publicacions que ja es poden trobar a les prestatgeries de les llibreries de la col·lecció de llibres infantils Món de Paper, un projecte en el que està immers l'escriptor pussolenc Manel Alonso i qui, junt amb la il·lustradora d'esta col·lecció, ens parla de Tonet i les seues aventures. Empar Piera i Manel Alonso són els artífex de les aventures de Tonet, Martina i la seva família, protagonistes de la col·lecció de llibres infantils Món de Paper de l'editorial Germania. És una família del dia a dia, no? Del carrer, que poden ser els teus veïns, que també que aporten certs valors de la família. És una família diversa, on veiem que tenen animals, veiem que viuen amb el iaio, veiem que el pare de la xiqueta és d'un altre país. Vull dir, és una família encantadora i a més que abarca molts valors, no? que podem veure al dia a dia en la societat. No? Penso que tracta temes molt actuals, però a nivell d'un xiquet. Simpàtics personatges presentats en la televisió de Puçol abans de l'estiu amb motiu de la publicació del primer llibre. Ara ens tornem a fixar en ells perquè ja les llibreries estan amb altres 3 publicacions. Després està el més bàsic, que acaba d'eixir, està molt fresquet, que és Què menja Martina, i que és molt bàsic, és a dir, és a base d'il·lustracions i molt poc de text. Per exemple, en Què menja Martina s'explica, per exemple, què menja Martina? Pues una pera, i se veu pera, i se veu ahí el xoc en la E, la A, la il·lustració, i vamos, això. I després, dins d'un nivell un poc més superior, està uns que utilitzem el redolí, que és el que en castellà dirien un pareado, i en la que també hi ha una historieta però és més bàsic. No? Per exemple, hem començat en el matí de Martina, en el que contem des que s'alça fins a que arriba a l'escola una xiqueta d'això que està començant a llegir. No? Col·lecció d'allò més eclèctica, oberta i adaptada a diferents nivells de neolectors, en estar concebuda per a seguir creixent. Els llibres amb Tonet com a protagonista compten amb un component literari més treballat i en els que Martina és l'ànima de la història són per als més menudets, sempre combinant els components lúdic i didàctic. Hem intentat donar a conèixer als xiquets com és una bona alimentació i això és el que Martina intenta transmetre, uns bons hàbits i d'una manera amena, divertida, bonica, atractiva. I a més hem intentat agregar-li el component d'aprendre les vocals i aprendre a dibuixar-les. Tonet i l'avi visiten Sagunt torna a ser una aposta per a la lectura dels menuts ja iniciats en el món dels llibres, sumant també informació històrica sobre l'entorn. Hem fet una aposta i hem decidit que Tonet i el seu avi Pasqual se'n vagin a Sagunt i ens expliquen als lectors què és el que veuen, quins monuments hi ha, és a dir, en 4 pinzellades, perquè tampoc vas a fer ahir un estudi de macro o microhistòria, sinó que és en 4 pinzellades que un xiquet li diga a un altre xiquet que és Sagunt. Llibres que la il·lustradora i l'escriptor recomanen com una opció idònia per a regalar als menuts de la casa en les dates que s'apropen. Des de Martina a Tonet va una diferència d'edat, pot ser des de 2, 3, 4, 5 anys. Per exemple, en Martina pots contar-li la història a tu com a pare i mare, que compartim aquest moment en el nano, de contar-li la història, o en Què menja Martina té activitats en les que està repassant, aprenent a dibuixar. Cada llibre és més que un conte, és un conte i un xoguet. Hem tingut la sort que l'editorial Germania ens ha posat a la nostra disposició tota una col·lecció per a que tant Empar Piera, que és la il·lustradora, com jo, puguem anar fent i puguem anar oferint projectes i anar construint tota una àmplia gamma d'aventures i que puguen ser útils als més menuts de la casa. I és que les propostes infantils de Món de Paper contemplen més que una lectura. Cada llibre es completa amb una activitat extra. Martina, per exemple, té el taller d'anar dibuixant i pintant els productes que han anat dins. Després, el matí de Martina, que va acompanyar se li regala uns colorins, també té el taller de pintura, i fins i tot, si ho treballen a l'escola, també de contar en aquestes mateixes il·lustracions una història que se la inventen ells o en un equip d'amiguets. Sempre se busca que hi hagi
n'hi hagi un taller vinculat, un taller d'aprenentatge escolar vinculat a cada llibre. I, per exemple, en el Tonet i l'avi Pasqual, allí el que hem fet ha sigut un retallable. Bueno, és un projecte que està en marxa, està viu i anem treballant, estem traient nous títols, estem ara treballant en el tema de les consonants, de l'abecedari, anem a traure en breu un altre sobre els animals, que serà Martina ens presenta animals, i estem ahí, en marxa. Aprenentatge, creativitat, diversió, descobriment de l'entorn, hàbits de vida saludable, respecte pels majors, diversitat cultural, temes i conceptes que forgen el dia a dia de Tonet i els seus, esperant formar part de l'oci i temps familiar de moltes xiquetes i xiquets.